La nova professora de religió islàmica ha començat a programar les seues classes avui al Col·legi Públic Miguel Hernández de Crevillent. Ací donarà classe a 48 alumnes d'origen magribí, però també ho farà als altres dos centres de la localitat inscrits al programa. Pues la verdad es que el alumnado marroquí, de primero a cuarto, la mayoría ha solicitado religión islámica. O sea que es, no sé si todos, pero bastantes. En total, 164 alumnes d'entre primer i quart de primària de Crevillent rebran una hora setmanal de religió islàmica. Els pares sol·licitaren la inclusió dels fills en el programa al novembre, quan la conselleria va obrir un termini per a fer-ho. Porque a mí me gusta también aprender y saber la religión islámica, es importante. ¿Por qué? Porque es importante para vosotros. Es nuestra religión. Crevillent es el primer municipi a acollir este programa, tot i que la conselleria també té previst posar-lo en marxa en altres localitats com Almoradí o Catral, al Baix Segura, on es concentra la major quantitat de població magribina.